En part, han arribat ja els funcionaris de la Generalitat que van a tancar el repetidor de TV3? Doncs, Josep, sembla que no, se ho estan pensant molt. No sé si a la vista de la gent que hi ha aquí i de la resistència que hi ha hagut des de que va començar el conflicte en tot aquest tema, no sé si s'atreviran a vindre i per la força, perquè hauran d'utilitzar una clivella per tancar, per obrir les portes del repetidor, que estan amb un candat i amb pany, i no sé si s'atreviran a fer-ho. Com sabeu, este repetidor dona servei a 4 comarques, l'Alacantí, el Baix Vinalopó, la Marina Baixa i l'Alcoià, i són 4 comarques on així n'hi ha molta gent que ha vingut a manifestar el seu en contra. La seva solidaritat, sí. Hi ha molt de soroll. Sí, no, només se sent clarament que és el que... No, que se sentim... No, que sentim nosaltres perfectament què estan dient. Volem TV3, volem TV3. Des d'aquí el nostre agraïment a aquestes mostres de solidaritat, també per descomptat. No sé si pots apropar el micròfon a alguns d'ells i poden donar el seu punt de vista de manera molt ràpida, en part. Hola. Estàs en directe per a TV3 Continuen? Ana Peña. Sí. Per què has vingut aquí? Perquè els valencians volem mantenir les nostres televisions, perquè TV3 també és la nostra televisió. És l'hora que es garantisca la llibertat d'informació del País Valencià i és intolerable que en un 2007 continuem vivint episodis de censura d'aquesta manera. D'on eres tu? De València ciutat. D'on vens? Jo soc de l'Hospitalet de Llobregat. De l'Hospitalet de Llobregat. Bueno, visc al País Valencià de fa temps i, evidentment, doncs, estem per la llibertat d'expressió i per la llibertat d'informació i en contra del fet que un govern talli l'únic mitjà que emet íntegrament en català en tot el domini lingüístic, allà on es parla la nostra llengua. Tenim també així a una... Sí? Digues, no digues en part, sí. Un home major, vostè d'on ve? D'Alcoi. D'Alcoi. Molt bé, vostè veu TV3 i... Claro, és la que més m'entusiasma de totes. La que menys m'agrada, per supòs, és la que així estem criticant. Canal 9, primer i segon canal. Com li diuen a vostè? Josep Vidal. I Josep, vostè pensa que el govern valencià no hauria de tancar el repetidor? Des de luego que no devia d'haver-lo tancat. A més, en l'acord que volíem prendre, que és lo més natural, que es fesguera la catalana sí, i en Catalunya que fesgueren la valenciana. Això és buscar la unió entre les persones. Però d'esta manera és una imposició que no es pot acceptar. Moltes gràcies. Aquestes són algunes opinions, doncs, que acaba de recollir l'Empar Marco entre els centenars i centenars de persones que s'han reunit del peu del repetidor de la Carrasqueta, precisament. Això és al costat de Xixona, per situar-nos, no? I per buscar un punt de referència, Empar? Exacte. Molt bé. No, deia que esteu al costat de Xixona, per entendre'ns, perquè la nostra audiència es faci una composició de lloc en el mapa. Mira, estem al costat de Xixona i prop d'Alcoi. Vull dir, aquí molt a prop està la Font Roja, que ja és l'Alcoià. Diguem que estem entre 2 comarques, entre la comarca de l'Alacantí i la comarca de l'Alcoià. L'Alcoi és ben conegut per als catalans perquè és el lloc on va néixer Ovidi Montllor i d'aquí hi ha molta gent d'Alcoi. Doncs escolta, Empar, ens mantenim en contacte permanent i en el moment que hi hagi alguna novetat, demana pas i amb molt de gust, per descomptat, escoltarem i veurem a veure què és el que està passant, perquè allò que havia de succeir a les 11 del matí, de moment porta 25 minuts de retard. Han arribat els funcionaris de la Generalitat amb compliment de l'ordre judicial i s'han trobat amb una munió de persones que a hores d'ara estan per la via pacífica impedint l'accés a aquest repetidor de Televisió de Catalunya. Sembla, segons deia l'Eliseu Climent, el president de l'Acció Cultural del País Valencià, que aquests funcionaris han tornat enrere i segurament estaran ara evacuant consultes per saber què és exactament el que han de fer.